La tercera jornada del Festival Peralada 2024 ha estat un autèntic regal per als amants de la música clàssica. L'Església del Carme ha acollit dos concerts memorables que han deixat una profunda empremta en el públic. Divendres, la soprano búlgara Sonia Yoncheva i el tenor Ismael Jordi van oferir un recital de sarsuela que va transportar els assistents a un món de passions i emocions. Acompanyats de piano per Rubén Fernández, van interpretar un repertori que ha posat de manifest la vitalitat d'aquest gènere musical. Dissabte va ser el torn de la soprano napolitana Anna Pirozzi, qui va dedicar la seva actuació a Puccini i a l'òpera italiana. Amb una veu potent i expressiva, Pirozzi va interpretar àries cèlebres com Casta Diva de Norma i In che le trine morbide de Manon Lescaut, demostrant un domini tècnic i una sensibilitat interpretativa excepcionals. Tant Yoncheva com també Pirozzi van ser acompanyades per un conjunt instrumental de primer nivell que va contribuir a crear una atmosfera màgica. Les ovacions del públic van ser constant al llarg de les dues nits, demostrant l'enorme èxit d'aquestes propostes musicals. El Festival de Peralada 2024 continua així consolidant-se com una de les referències imprescindibles de l'estiu cultural a Catalunya.